Hola, soc Carla, soc de Vilanova i la Geltrú, soc tècnic d'imatge per diagnòstic. Vaig entrar en un projecte de pràctiques no remunerades a Lisboa i vaig estar en el Centre Hospitalar Lisboa Central, un dels hospitals més grans que hi ha, l'hospital més gran que hi ha allà. I vaig estar fent radiografies, vaig estar a urgències, a mamografies, a TAC, vaig aprendre molt i crec que és una bona experiència tant com a curricular com a personal. També vaig aprendre una altra llengua, sí. Crec que és una bona experiència. Hola, soc la Gemma, soc de Vilassar de Mar, soc tècnic de laboratori de diagnòstic clínic i vaig estar treballant, fent les pràctiques al mateix hospital que la Carla, però al laboratori, i em dedicava tant a la recepció de les mostres com la distribució en diferents departaments on havien d'anar, fer les diferents proves, la interpretació de resultats i també he après portuguès i trobo que és una oportunitat molt bona que tothom hauria d'aprofitar. Hola, soc el Pau, soc geògraf. Vaig fer unes pràctiques no remunerades a la Universitat Nova de Lisboa i allà vaig fer una petita aplicació del nou mapa de campus de la universitat i bé, és una molt bona oportunitat per ampliar el currículum i per seguir estant vinculat en el món de les noves tecnologies i molt recomanat.